Parlar de tennis a Barcelona és fer-ho del Club Tenis La Salut, un club centenari que ja fa 43 anys que organitza el trofeu Joan Comte. En aquest campionat hi participen els millors tenistes joves de l'estat espanyol. És una relació ja de, de, quasi de sentiment i de propietat. És un, és un, és un torneig que està molt lligat al, a la història del club i al sentiment del soci. Fa 10 anys aquesta competició es va convertir de forma oficial en el campionat de tennis per equips infantils en categoria masculina i femenina. Al Club Tenis La Salut, durant el mes d'agost, s'hi poden veure els futurs cracs de la raqueta. Primero no me gustaba mucho, pero mi hermano se apuntó a clases y yo me cogía a jugar y al final me acabó gustando y pues no sé, algún día ojalá llegue a ser profesional o algo. Un torneig que agrada molt als joves esportistes i els permet seguir somiant amb els seus reptes. És un torneo que està molt ben organitzat, tiene, nos dejan pistas para calentar, está perfectamente organizado todo y es muy divertido venir a este torneo y me lo paso muy bien jugando y que se siga haciendo muchas más ediciones. Y nada, me encantaría llegar a ser profesional jugar Wimbledon. En guany hi han participat 64 equips i prop de 320 jugadors i jugadores d'entre 12 i 14 anys.